Quina calor, eh? Ui, però què et passa? Ja que no t'has enterat, que treballa en el confinament, sempre que aquí el 25, com a mínim. Que tothom ho deia que ho allargaríem, però és igual. Jo tenia aquell crit d'esperança dins el meu cor. Que no sé si surt una mica, no. Estic farta, vull sortir al carrer. Laia, tranquil·litza't, Jo estava molt tranquil·la, estava prenent el sol a la terrassa i m'has enganxat allà. Ai, nena, estava tan tranquil·la i tan relaxing, Pau, I a quina sort! O sigui, això és interessant. Tens un morro? Em fas molta enveja, ara mateix. I no és enveja sana, no. És enveja malevolenta. Jo també vull una vegada. No tenim una finestra, tinc 50 pisos aquí davant. Laia, estàs mirant només les coses negatives, El confinament té coses positives, també. Et pots posar a la terrassa, prendre el sol, com feia jo, amb el martini, els vermutets, la musiqueta, sí? Tia, llavors que una terrassa et dona la vida, ja ho sé, però jo ara no tinc terrassa i és molt frustrant i és molt dur. I mira, he estat uns dies amb l'agenda superocupada, perquè ja no sé, estava com superhiperactiva, però aquesta ja s'ha passat i ara vull sortir al carrer, anar a comprar i no haver de fer el súper. Vull poder anar a un bar, a vendre mal, a una terrassa, estic farta d'estar a casa, no puc més. Sí, jo t'entenc, però això no t'ajudarà a estar millor, Laia, al queixar-te. La queixa no porta enlloc, t'has d'adaptar, com jo, que m'he pres unes vacances, sí? No estem a Setmana Santa, doncs a Setmana Santa toca descansar, estar prenent el sol i al final acabaré supermorena, I ho pots fer des d'una finestra, si no et poses aquí la làmpada i et poses, et quedarà un coloret diferent, però no passa res, Laia. No, ja no me'n recordava que estàvem a Setmana Santa. És Setmana Santa? I avui què és? Dimarts Sant? Avui, bueno, sí, clar, dijous ja és dijous sant, divendres, diumenge de Rams, saps? Però no sé, cada dia és com un dilluns de merda, o un dissabte de merda, o un diumenge de merda, no sé, és igual, però cada dia és igual. És com viure el dia de la marmota, és que ja estic farta, tens de dir la gent que m'havia fet i les rutines és que el dia de la marmota sempre, ja estic farta. Vull tornar a la vida. Carada que ets, tia? O sigui, mira, si tu tinguessis nens, que estiguessin a casa i no tinguessis terrassa i tot això, imagina't la gent que té família. Jo sé, jo també ho molt, però sí que és veritat que tinc amigues que tenen fills a casa, hi ha alguna que té molta sort i té un pedaç de jardí o una pedaç de terrassa, però també tinc amigues que viuen en pisos i jo no entenc com sobreviuen, perquè jo estic desquiciada. Com de passar elles amb els nens més vells, imagina't jo, però un nen petit que m'agrada. Doncs imagina't, hauríem de contractar una Mary Poppins que els hi fes així les coses més divertides, no? Anem a ordenar, nens, con un poco de azúcar, la, i tot aniria molt millor, Laia, una mica de sucre a la teva vida, T'ho diria. Poppins, encara que no tinguis fills, vull la Mary Poppins, que ho sé. Mira, o una mica de sucre o una mica de vermut, el que vulguis, perquè l'alcohol també en el confinament ajuda molt, Has sentit que incrementat, quan van dir un 75% la venda de cerveses o un 100 i pico %? No m'estranya, no per favor! Bueno, mira, doncs alegria, ja que estem aquí tancats i tancades, alguna cosa hem de fer, hem de passar el temps d'alguna manera. I saps com es podria passar molt bé el temps també en família? Amb els jocs tradicionals de tota la vida, Laia. Podríem, a la comba, per què no jugues a la comba? Amb el teu nòvio, A la comba, les gomes, tia, te'n recordes els fils aquells que feies cap aquí, cap aquí? Sí, no que estava a les mans, ja ves com anava, és veritat. Per exemple, tu que no tens tant d'espai, vale? En el passadís et poses a fer el xurro media manga mangotero. I ja està! I ja està! Allò de les gomes com ella, yes, t'ho dic en anglès, Queen, bueno, no recomano. Però ja no ho divertit! A mi m'agrada molt de les gomes, però no tinc por. Jo feia més a vamos
éramos juntosas, y entonces hacías las gomas. Això ja ho feia, què és això? Això, mira, bueno, és que ara no t'ho faré, saps? Prova, t'has de posar com en una fila i t'has de pujar a sobre, saps, de la persona. Que divertit! Bé, com a colliber. Xarranca, la xarranca no te la saps? Los juegos reunidos, ¿tú no tenías uns juegos reunidos? No, jo tenia el parxís, el trivia, el monopoli, però Juegos Reunidos, què és això? De los Juegos Reunidos? Los juegos reunidos eren diferents, doncs tot junt, ¿vale? I podies jugar a moltíssimes coses. En una sola caixa hi havia com, no sé, 16 o 20 jocs diferents. Sí, doncs no, ja veig que això no va arribar, si va arribar a casa meva no va arribar. Era una infància. Ai, sí, oh, nena, saps què me'n recordo que era petita que m'encantava? Tu te'n recordes la onda Marcelina? Onda, la onda Marcelina, tia, era meravellosos. M'encantava aquella cançó del primer amor, que feia... Dam, dubi, dam, dam, dubi, dubi, dam, dubi, dam, dam, dubi, dubi, dam, dubi, dam, dam, que triste el primer amor. Era amor, era Dios. Era Dios. Bueno, és igual, però era molt guai. O els de Bon Xip, també m'agradaven molt. Bon Xip. Com era? Bon Xip. Toma mucha fruta fresca, toma fruta... Sí. És que jo al col·le tenia un grup, ¿vale? Que feien versions de Bon Xip. Ens deien Los Mecanitos. Bueno, jo també, jo al col·le amb les amigues vam crear un grup que ens deia, bueno, volia lligar els Bon Xip, i ens dèiem, com era, les Pequecha. I teníem una cançó, vam fer una cançó i tot, que no sé com feia, però sí que dèiem, no sé què, Pequecha. És superpotre. Però era superguai. Jo me'n recordo que els de Bon Xip van fer una línia de roba i jo em comprava roba dels de Bon Xip, no sé com mires i coses. Els Bon Xip eren com la Rosalia d'ara, Sí. Bueno, jo recordo que sí, era la meva Manresa, perquè clar, era que quasi no hi havia ni botigues de roba en aquells llavors. I m'anava a Manresa a una botiga on tenien la roba del Bon Xip, jo somiant amb que quan sigués més gran, les meves amigues serien famoses i tindrien la sabata Pequecha. Les famílies tenen molts recursos, O sigui, hem de reivindicar els remembers. Ja ho vam fer la setmana passada amb lo de la llista, sí? De la Spotify. Exacte. Que jo ja l'he creada, vale? Ho hem de dir a tots els nostres contactes, que és una llista col·laborativa que es diu Temps Pandèmics i que ja poden afegir cançons que estiguin recuperant ara en aquests temps pandèmics de confinament. Vale, pues sí, pues vale, pues l'enviaré per WhatsApp, ho podem publicar a l'Insta també i, o sigui, a part que ens serveixi ara per això, per fer remembers, que quan sortim d'aquí hem de fer un fiestón i que aquesta llista sigui la base per, no sé si per les per celebrar la vida, per celebrar el carrer, sortir al carrer, com vam tornar a sortir al carrer. Tia, jo cada cop que surto al carrer, bueno, és un musical, tia, perquè em poso tan contenta de sortir que vaig cantant, ballant. L'altre dia anava pel carrer, vaig creuar el pas de zebra i estava cantant Dancing in the street, dancing in the street. I així ja no sabia si estava Fama, si estava West Side Story o on estava. I quan vaig baixar l'altre dia al súper, aquell dia estava plovent i llavors cantava Singing it in the rain, paraigües. Bueno. Hem de posar a la llista aquestes cançons on hem de posar també? També les hem de posar a la llista a la playlist de temps pandèmics. Sortir al carrer, al musical dels temps pandèmics. I allà saps quina és la culpa? Que tinc el de les escombraries ho tinc just a la porta de casa. O sigui, no puc ni caminar 10 metres per anar a les escombraries. Després tota la roba a la porta, llenço i frustra. Tu fes-ho com amb la Pantera Rosa, música de la Pantera Rosa.
això, perquè igual la setmana vinent ja estem un altre cop tornant a treballar, Laia. Bueno, és que una de les altres coses que fa molta ràbia de tot això és que ja no tens certesa i no tens ni idea de res, perquè un dia nos surt el Sánchez dient sí, vamos a alargar el confinamiento, pero parcial. Y luego surt el Torra. No, va a ser total. Luego surt el Casado. Bueno, ya veremos lo que vamos a negociar. Y es com, no sé, jo no sé si la setmana que ve podré treballar, si no, jo què sé. Per això jo ara veig les notícies, perquè al final tot t'acaba arribant des d'un lloc o de l'altre, o des de tots. Perquè jo, en tots els grups que estic, cada dia hi ha els mateixos vídeos, les mateixes notícies, les mateixes fotos. Ja prou, ja prou. Deixeu d'enviar coses perquè m'esteu estressant. Perdó. Pues que et deia que jo crec que t'acabes enterant d'una manera o de l'altra i les notícies, bueno, les pots mirar o si no, amb els teus amics ja t'informen. Veus, tu ara m'has dit que s'havia allargat el confinament, però com està de vacances? Bueno, doncs com que ja estic amb les notícies, perquè tampoc hi ha res més a fer, doncs ja t'aniré informant de los avances de los próximos días, a veure què passa. Oh, que molt fort, molt fort. Com es diu? El Boris Johnson, el primer ministre del Regne Unit, està a la UCI per coronavirus. Sí. Ho sento, però ho he de dir. Saps qui hauria d'estar a la UCI per coronavirus? El tram dels collons, tio. Ho sento, però algú ho havia de dir. Això ho hauria de tardar. Perdoneu, però algú ho havia de dir. El tram hauria d'estar a la UCI, home. Bueno, però parlarem de reivindicació. Pues això, no posar les ulleres, Laia, que se m'està passant l'hora de sol, Cabrona. M'acabes de treure el cap de la finestra, a veure si em dóna una mica el sol.